maig de 2010, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va anul·lar definitivament les llicències ambiental i d'obres que havien permès la construcció del camp de golf i la urbanització de Vilanova. Es tracta d'una sentència ferma que no admet recurs i que hauria de suposar el tancament d'una instal·lació en funcionament des de 2006. Darrerament, però, a la premsa comarcal ha aparegut la notícia de la possible compra del camp de golf de Vilanova per part d'un grup empresarial. Aquest grup, anomenat Team Investment and Management 2012, és una societat unipersonal creada el passat mes de gener amb seu a Barcelona. En la notícia es comenta que l'operació de compra per part de la societat està pràcticament tancada i es firmarà en els propers dies quan rebi el vistiplau del jutjat mercantil que tramita la liquidació de la societat. Sembla ser que l'oferta convenç els administradors concursals, ja que mantindrà l'activitat i la plantilla de 12 treballadors que ara mateix hi ha. Des de la plataforma ens han mostrat la seva sorpresa per l'aparició d'un nou capítol d'aquest serial, ja que la sentència del tribunal que obliga el tancament és ferma i no permet presentar cap més recurs. Tampoc no sabem exactament què és el que hem comprat i el que no, si hem trobat el camp de golf, amb el manxo, si el manxo entra amb el paquet o no, com no ho sabem. Si és construir el camp de golf ja ha passat per diferents mans. Nosaltres estem esperant una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya pel que fa a l'incompliment d'una sentència dictada pel mateix tribunal anteriorment. O sigui, com he dit abans, tenen el pla, la llicència d'obres va ser anul·lada i la llicència d'activitat també, que ara es coneix com a llicència ambiental, i en no complir-la, doncs, hem de recórrer novament als tribunals per exigir el seu compliment. Ara estem pendents, doncs, de poder-se fer pronunciament, i de ser aquest pronunciament, doncs, entenem que serà obligat al seu tancament i a partir d'aquí doncs, ja es veurà què és el que fan. Molta gent ens diu, bueno, però si tornen a tramitar-ho, doncs ho poden arribar a legalitzar. Bé, fins ara, en tots els anys que portem, han estat incapaços de tramitar-ho legalment. Aleshores, bueno, si ho tornen a intentar, doncs veurem si realment compleixen les condicions. D'entrada, no les han complert. Fins ara no les han complert mai, ni pel que fa al REC, ni pel que fa a res. Ara, a partir d'ara, si les compleixen, doncs ja en parlarem. Es va recordar-ho que es va construir il·legalment i que no tenen llicència d'activitat, no tenen suspensió. El REC haurien d'estar regant amb una depuradora que s'havien de construir ja fa 6 anys. No l'han construïda, no passa res. Sense oblidar que la Caixa de Oros Mediterrània, la CAM, principal creditor del Golf, amb un deute superior als 6 milions, s'ha intervingut pel Banc d'Espanya. Per la seva part, des del Golf, tot i que han declinat sortir en pantalla, ens han explicat que pel que fa a ells, segueixen depenent de l'administració judicial i que estan al corrent de les gestions de compra i resten a l'espera d'una solució definitiva i de que tot acabi de la millor manera possible per tothom. De moment, però, el camp de Golf segueix en funcionament.